Les piscines d'Àtrium Viladecans s'han omplert de gom a gom per acollir la jornada de natació dels Jocs Escolars. A banda de l'Escola de Natació del Club de Natació Viladecans, hi han participat unes altres 8 escoles del municipi, primer en categoria femenina i després en masculina. Creiem que la participació de tants nens i nenes és importantíssim perquè l'esport com a formador és important que comencem a practicar-ho des de molt temprana edat. Com era d'esperar, la jornada ha destacat pel seu ambient festiu, permetent gaudir per igual a vencedors i vençuts. No sabem si han ganat una medalla i si la van a ganar. No obstant, diversió a part, esdeveniments com aquest serveixen també de primer contacte entre els infants i el món de la competició. Els donem la possibilitat que a partir d'aquí anar continuant per un dia determinat poder entrar al club i poder competir amb els millors nedadors de Catalunya i d'Espanya i del que faci falta. Serà, doncs, qüestió de temps esbrinar quins d'aquests nois i noies esdevindran futurs campions.